Escolteu-me, catalans! Què és el que estem prenyats? Que volem votar el dia 1 d'octubre! I la cosa pinta molt malament! És veritat! Això ja ho sabíem, home. Ningú va dir que seria fàcil. Els catalans estem acostumats a rebre per tot arreu. A més, no veus que venen amb un vaixell d'en Piolín? Molt bé, escolteu-me amb atenció. Ara és el moment. Hem lluitat massa per tirar enrere. I ho sé, la cosa està molt xunga. Hem d'estar més junts que mai. Tot el món ens està mirant. Ja sé que hem comès errors. Però ara és el moment... Oh, cony, no t'esperis, tu, ara! I el cas Palau? I el 3% què? I els Pujol, què me'n dius? Quina vergonya! Sí, ho sé, no són perfectes. Però a partir d'ara, el que robi, li tallem els collons. Nosaltres marcarem les nostres pròpies lleis. Ningú ens dirà el que hem de fer. I és clar que ens emprenyarem entre nosaltres, és normal. És com quan discuteixes amb la teva dona. Ah, que no ve el veí a dir-te el que li has de dir, Aquí del que es tracta és de que anem tots a votar. I això és el que farem aquest 1 d'octubre, perquè hi ha una cosa que no ens podran treure. El dret a decidir. Votarem! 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 Estos catalanes son la polla. Al final van a votar, La madre que los parió, con la que tienen liada. Venga, vamos a ver si arreglamos esto con un partido de fútbol. Pues sí, será lo mejor.